A tercera divisió, el Gavà va caure derrotat a Palamós per 2-1. El nou davanter i debutant Javi Rodríguez va ser l'encarregat de donar aire al seu equip marcant 2 gols i el Palamós s'allunya ara uns punts de la zona de descens. El Gavà va ser el contundent protagonista de la primera meitat del partit, on les ocasions de l'equip local van brillar per la seva absència. L'equip blaugrana va mostrar la seva millor cara i va controlar durant els primers minuts el partit i la pilota. Al minut 21 arribava el gol dels visitants amb una rematada dins l'àrea del veterà Santi Triguero. 10 minuts més tard, al punt de la mitja hora del maig, el Palamós va tenir l'única ocasió clara de la primera part. Quintanilla va xutar a porta i Adrià la va enviar a córner. Benzal ho va tornar a intentar, però la defensa va salvar el gol que en el rebuig marcava Cornellà en fora de joc. L'enfrontament va canviar per complet a la segona part. Javi Rodríguez sortia al terreny de joc debutant com a jugador del Palamós i amb tan bones vibracions que va convertir-se en el protagonista del partit. Dani Iglesias va parar amb les mans un xut a porta que va provocar un penal a favor del Palamós, que Javi Rodríguez sentenciava en gol. S'arribava així a l'empat i el conjunt local es va animar de cara a la remuntada. El domini va ser constant pels locals i al minut 76 Marc Casas enviava la pilota al pal travesser, però la jugada va continuar i la bona combinació entre Elias, Marc Casas i Javi Rodríguez donava el segon gol i en aquest cas el de la victòria al Palamós. El Gavà va buscar l'empat als darrers minuts del maig, però no va tenir temps per aconseguir-ho. A la segona hem estat bé, jo crec que la primera tampoc va estar tan malament, hem tingut la nostra ocasió, hem fet un gol que ens han anul·lat, hi ha hagut bastant equilibri, però la segona sí, hem apretat més, hem posat més gent a dalt, hem jugat en 4-4-2, en Javi ens ha anat bé a dalt per jugar com a referència així, evidentment hem patit molt perquè el Gavà és un equip que en atac fa molt de mal, però bueno, hem aconseguit la victòria que jo crec que és merescuda per les ocasions que hem creat. Molt empipat, perquè després de fer una primera part ja ens està passant això durant l'any, de fer una magnífica primera part de jugar bé, sortir des de darrere jugant, i les segones parts, quan deixem de tindre la pilota, és un equip pensat per tindre la pilota, quan la deixem de tindre llavors patim. I tot i que no ha sigut avasallador, han tingut 4 oportunitats, ens han ficat 2 i hem perdut el partit. I ja està. No, és la primera part que haguéssim ficat les 2 més que hem tingut, que podíem haver-nos anat amb 0-3, ara millor estaríem parlant d'una altra cosa, però no ha sigut així i felicitar el Palamós pel treball que ha fet la segona part, que han treballat molt i amb moltes ganes i molta il·lusió i nosaltres que no hem estat acertats. Amb 29 punts, el Gavà ocuparà la 12a posició de la taula, a 9 dels llocs de promoció per l'ascens i a 8 del descens directe. La propera jornada els d'Albert Poc jugaran a casa contra el Masnou.